El primer grup que ens explicarà una cosa és el volcà del Krakatoa. On està el volcà del Krakatoa? Qui són els Krakatoas? On estan els Krakatoas? Doncs veniu aquí. Què fem? Que ho expliquin ells. Doncs els Krakatoas us volen explicar alguna cosa dels volcans. No? Ho feu vosaltres i llavors després anirem per tu. Anireu per tu. Sí? Doncs vinga, va. Vosaltres què ens voleu explicar dels volcans? Com es fa la lava. Com es fa la lava? Molt bé. A sota de la terra n'hi ha magma. Espera, ens ho pots ensenyar una miqueta en alguna cosa que hi hagi per aquí? Magma? Sí, on està el magma? Però ensenyar-los a ells. Aquí està el magma. Molt bé. Què més? Quan es calenta i troba un forat, surt amb magma. Digue-ho una mica més fort, que et senti. Quan es calenta i troba un forat, surt amb magma. A veure... Però... Sala que l'Eric i la Martina i el Robert no ho veuen. No, aquí no ho veuen. És això, quin color és el magma? Quin color? A on està el magma? A on està el magma? Aquí. Llavors, quan s'escalfa, surt... I on és el forat? No, lava. El veieu? Perquè, esclar, un volcà exactament... I què és un volcà? Era el grup que diu com es fa el forat. Sí, però per sota també... Vinga. Quan surt el magma, es fa la lava. Espereu, és que ho deixeu que ho expliqui. Quan surt el magma, es fa la lava. On està la lava? I allà a la pantalla es veu alguna cosa o no? Sí. Què és? Aquesta foto la vaig fer jo amb el meu pare. La va fer. No sé, bueno, podria ser semblant. Allò que surt allà és lava, doncs? Sí. Molt bé. I abans aquesta lava estava on? A dintre. A dintre. A on? A dintre d'on? Del volcà. A dins del volcà. Molt bé, molt bé. Vale. Ho heu entès o teniu alguna pregunta per fer? No ho entès. No, ja ho sé. Vosaltres heu entès com surt la lava i què és la lava? No ho volia fer. O hi ha alguna cosa que no sabia? Per exemple, de què està feta la lava? De què està feta la lava? Ah, no ho sé, ells ho saben, que són els experts. De què està feta la lava? De pedra desfeta. De pedra desfeta. Com es desfà les pedres? Això hi ha un grup que ens ho explica. Això hi ha un grup, eh que sí? Sí. Aquí hi ha un grup que ho explica, això. Però de moment deixem passar. Doncs va, deixa aquí la maqueta del volcà i els Krakatoa ja poden tornar al seu lloc. Sí, ara sortirà el volcà Etna. N'hi ha uns que són els Etnes. Vinga. Quants Etnes hi ha? Quants? Tres. Tres. Molt bé. Tots són tres. Tots són tres. Tres en tres. Molt bé. Vosaltres què ens explicareu, Etnes? Com es fa el forat del volcà. Com es fa el forat del volcà. La Lourdes, per això, abans ha demanat una cosa. Que poder sí que els hauríeu d'explicar. Perquè un volcà, bé, què és un volcà? Una forma de volcà. Però una cosa, com què? Com... Però què és? A què s'assembla això? De què està fet? I el volcà de veritat de què està fet? De terra. De terra, com què? Què hi ha que s'assembli a la natura? Aquesta forma, què us recorda? Aquest de feixing. A veure, Laia? Una muntanya. Sí que sembla una muntanya, sí. És la millor diferència. És una muntanya. Hi ha unes muntanyes de foc. Muntanyes de foc, sí, sembla. Què són? Foc. És un muntanya foc. Molt bé. Doncs ara, el grup dels Etnes, ens explicareu com es fa el forat del volcà, oi que sí? Vinga. Foc. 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 Foc.
Roger, Roger, ara ho explico. Quan la lava està molt calenta, erupciona i es fa el forat. Llavors surten moltes forces i calent. Després el fan sentir que fer volta. Com? Que després el fan sentir que fer volta. El con. Això. Ah, el con. El con, perquè té forma de con. Perdona, un moment, com es fa el con? Com heu dit que es fa el con? Amb què es fa? Què has dit que sortia molta força, Ona? Què era el que sortia molta força? Repeteu-ho i us la lava. Ah, la lava que ens ha explicat el grup d'abans. Surt amb molta força, oi? I quan surt amb molta força, què passa llavors? Està dintre el magma i el magma fa que es faigui el volcà. El volcà. I el forat es fa amb què? Amb la lava quan flota. Ah, molt bé. Heu sentit aquesta paraula que he dit el Biel? Erupcionar. Algú sap què vol dir erupcionar? Sí. De la lava ja ho sap. Que surt la lava. Que surt la lava, molt bé. És com això. Està en erupció. Molt bé. Ha entrat en erupció. I per què calenta tanto? Perquè és la lava. És el que s'ha fet. Ja ho explicaré. És com un fuego. Papa, però no ben bé. El Roger ho ha explicat molt bé. Què és? Roca desfeta. Roca desfeta. És com la xocolata desfeta. Sí. Això ho sabem perquè li vam demanar a un geòleg, que són els senyors que estudien les coses de la Terra, a més, és el tiet del Roger, i ens va dir que la roca desfeta és com xocolata desfeta. L'únic que està una mica més calenta. Quin ofici més xulo aquest de geòleg, eh? Sí, vaig portar un vídeo. Teniu que estudiar. Vaig portar un vídeo. Doncs molt bé, Etnes. Sòdia? I ara em sembla que els hi toca el torn als Kilauea's. Perquè hi ha un volcà que es diu Kilauea. Kilauea. De l'Adrià us explicarà alguna cosa del Kilauea. Com és Kilauea? No, jo no soc del Kilauea. Va, sí, us explicaré una cosa. Kilauea, què ens explicareu vosaltres? D'on surten les pedres volcàniques? D'on surten les pedres volcàniques? Ho heu de dir més fort, que si no, no ho sentim, eh? D'on surten les pedres volcàniques? Vinga, va. Molt bé. Surten així. Molt bé, aquí està el magma. Llavors què? Surt a la superfície, es refreda, es transforma en pedra. Molt bé. Ho podeu dir una mica més fort? Per què fa què? Surt? Surt a la superfície, es refreda i es transforma en què? Es transforma en pedra. Es transforma en pedra. Molt bé. Una mica com han explicat el grup d'abans, eh? I les pedres, llavors, què fan? Flota. Bueno, escolta, un cop s'han refredat, què van fer? Una caigut. Sí. Ara li posaré. Quan les pedres es refreden, què van fent? El volcà? El volcà. Molt bé. Heu trobat. Què? Alguna pregunta en aquest grup? Vosaltres ho sabíeu que hi havia pedres que sortien dels volcans? Jo sí. Jo no, sí. Sí? Jo no. No? Jo no. Doncs mira, resulta que hi ha pedres que es fan del volcà. No. Perquè abans estaven molt calentes, però després, mira, mira què els hi passava. Després d'estar tan calentes, què els hi passava? Que què? Es transformaven en què? En pedres. En pedres, que ja quedaven més fredes. La Laia va dir una cosa. Digues, Laia. La meva pedra va sortir d'un volcà. És veritat, és veritat.
Són pedres volcàniques, se'ls diu. Aquella pedra que va portar la Laia. Sí, però... Molt bé. Sí, però jo tinc una pedra en casa que és el llore volcà. Molt bé. Molt bé. I fuim a ser de centre el Pau en lloc i entonces nos encontrábamos con un volcán y salió una piedrecita. Doncs aquelles pedres que surten dels volcans, abans de sortir dels volcans, estaven desfetes. Com xocolata desfeta, oi que sí? Sí. Molt bé. Doncs va, els Kilauea cap aquí. I ara li toca al Fuji. Els Fuji. Els Fuji necessiten una altra imatge. Els Fuji necessiten aquesta imatge. Què és això? Un mapa del món. Un mapa del món. De vídeo? Vinga, què ens voleu explicar vosaltres? Quants volcans hi ha al món? Al món hi ha 1.500 volcans. Són molts o pocs, això? I d'actius... Espera, espera, mira, el que? I d'actius n'hi ha 500. 500 actius. Espera un moment, Adrià, fem una parada. Sabeu què vol dir volcans actius? Sabeu què vol dir volcans actius? Actius. Aquesta paraula actiu poder no... Fugís. Què vol dir actius? Que exploten. I que funcionen. I en actius vol dir que no funcionen. Inactius... Explica'ls-hi amb ells. Com fa? Com fa això? Torna'm a explicar, Adrià. No exploten. No, els que no exploten... Com es diuen? Són inactius. Inactius. Oh, una lletra, eh? Inactius. I els que sí que poden explotar com són? En actius. Actius, molt bé. Doncs de volcans, en total quants n'hi ha, Aina, com ens ho ha dit? 500. No, 500 actius. I en total quants? 1.500, eh? 1.500. Però a on hi ha volcans? A on hi ha volcans? A tot arreu. Espera, Míriam, espera un segon.